Avui és un dels dies de més feina a les administracions de loteria de tot el país. En aquesta, una de les més cèntriques de Palma, la cua, a les 9 en punt del dematí, ja sortia per la porta. Estava previst que ahir cap vespre es poguessin començar a cobrar els premis inferiors, als 2.500 euros, però una errada informàtica ho va impedir. Avui el problema està solucionat i a les administracions hi ha trobat molta de gent que vol cobrar sobretot reintegraments i premis menors. En molts de casos es destina part del premi guanyat a tornar a provar sort comprant dècims per als sorteig del dia. Que va ben fet i m'ha tocat, i he descanviat per el niño. Aquest dos ve, pues, el rei de les nines. No me ha tocado nada, amigo, vengo a mirarlo. Nada. Pero hemos tenido la mala suerte que no nos ha tocado nada. I no tan sols a Palma, la resta de les Balears i a tot Espanya, problemes tècnics varen provocar a Aerobaixa dificultats a l'hora de cobrar els premis més petits de la grassa de Nadal. Precisament he vist davant l'administració que ahir va repartir més doblers de totes les illes i és la nostra companya Elena Gregory. Elena, bon dia. Aquí també s'han resolt ja aquests problemes tècnics? Bon dia, Àngela. Efectivament, aquí ja s'han resolt els problemes tècnics i els ciutadans han pogut començar a cobrar els dècims premiats a partir de les 9. Aquí, aquesta administració de loteria número 2 d'Eivissa, on es va vendre el quin premi i ha repartit 6 milions d'euros. Ens han contat que ahir a la tarda va venir molta gent, però no es va poder fer efectiu el pagament pels problemes informàtics a nivell nacional. Avui sí, ja hem vist molta gent cobrar petites quantitats, reintegres, però tot que l'administració no pot pagar premis superiors als 2.500 euros. També han vengut fins aquí propietaris del quin premi per a donar-li les gràcies a la venedora, però immediatament han anat a cobrar al banc els 6.000 euros del dècim premiat. Té 20 euros. Molts han anat aquest matí a les administracions a cobrar, sobretot, reintegraments i premis menors. En alguns d'aquests establiments es formaven coes, com en aquest, en què a part dels 6 milions d'euros d'un quin premi, s'han repartit més de 120.000 euros en altres números. I és que ahir estava previst començar a pagar els dècims, però no va ser possible. Des de Madrid ens van dir que podien pagar a partir de les 6 de la tarda, però per problemes informàtics no va poder ser. Entonces hem començat a pagar des d'avui a les 9 del matí. I la veritat és que bueno, des de les 9 no hem parat. Volien mirar a veure si tenien reintegros o premis i entonces a les 6 ja hi havia bastanta gent. Els premis superiors a 2.500 euros es cobren al banc, però aquest matí alguns dels afortunats amb 6.000 euros han anat a donar les gràcies a la venedora que es va vendre un quin premi. Han vengut bastants, inclús m'han cridat des de Saragossa, una senyora que va venir insistir a comprar i també bueno, ha cridat per donar-me les gràcies. La resta de premiats amb petites quantitats no han tingut problemes avui per cobrar. 240, nada. No? M'hem pagat i ja està. Vaig intentar venir ahir però no donaven els diners i avui sí. I 200 euros que estan bé. 500 euros i un altre que també ha tret una miqueta i ja està. Miquetes, miquetes, he fet això. 2.600, sin ningún problema. No m'he dicho nada, m'hi han pagado. I també forma part de la tradició invertir part del premi en comprar dècims de loteria pel següent sorteig. Avui és el dia, com veus, de cobrar la loteria premiada, però ja també es pensa en el pròxim sorteig. De fet, una anècdota, avui el dècim més venut per al pròxim sorteig és aquest, el premiat amb el quin premi. També ens ha dit la venedora, molt de moviment i més vendes a dia d'avui que l'any passat.